A Microbert, edita i presenta Paco Tafalla. Com ja sabeu, des de la sintonia d'Antena Caro arriba una nova edició d'aquest programa A Microbert, on parlem amb persones que són responsables d'entitats d'administracions del territori per conèixer de primera mà com es treballa per les Terres de l'Ebre. Avui centrarem el nostre programa al municipi de Roquetes, concretament per a parlar de temes relacionats amb el turisme i l'esport. Per això hem convidat a la regidora responsable de les àrees d'esports i turisme de l'Ajuntament de Roquetes, Sònia Andrade. Hola, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. Anem a parlar d'aquests temes, de conèixer de primera mà de quina manera es treballa per al municipi de Roquetes, també pel territori, pel que fa a temes de turisme i esports. Si li sembla, comencem parlant de turisme. Hem acabat ja l'època estival, entrem ja en l'època d'hivern. En definitiva, quina podem dir que és la situació actual parlant turísticament pel que fa a Roquetes? Bé, a veure, estem realitzant un estudi amb un recull de dades per a valorar el turisme a la ciutat de Roquetes, per saber quina estació de l'any, mesos, nacionalitats, aficions, visites realitzen i l'impacte que té econòmic i social el turisme i les visitants a la nostra ciutat. He de dir que no mos influeix massa que hagi acabat l'època d'estiu. La veritat és que en el pàrquing d'autocaravanes, perquè tenim diversos dins d'este estudi, hem recollit diverses propostes, una és la del pàrquing d'autocaravanes. Fem una valoració molt bona, ja es pot veure que té un èxit excel·lent, no? Tenim tots els dies el pàrquing de caravanes ple, inclús overbooking, no? Hi ha caravanes que s'esperen fora, hi ha que aparquen, no és zona d'aparcament, però bueno, entre elles s'ho distribueixen. És a dir, que ens hem desbordat una mica en la filiació. Sí, la veritat és que hauríem de fer una ampliació, però bueno, ja va bé. Són també dos nits que poden tindre un recorregut bastant àgil i llavors pues, bueno, dona peu a que vinguin i se'n vagin molt pronta i tinguessin diversos visitants. Dins d'aquest estudi que hem realitzat dins del pàrquing de caravanes, tenim que els mesos de setembre, octubre i novembre tenim una mitja de 50 autocaravanes per mes. Són un èxit, però hem de valorar que el mes de gener, febrer, març i abril vam tindre 894 al 2023. Buf, això és molt més, no? Molt, és moltíssim. I inclús valorem, per això dia que no ens influeix massa l'època d'estiu, ja veu que són quan venen, és quan fa aquí l'hivern nostre, que dins del mal d'hivern ne tenim poc i per a ells és estiu, perquè els visitants són molt forasters, venen de fora. Indiquem que el mes que més és el mes de març, que vam tindre 329, només aquell mes del mes de l'any del 23. Les diferents nacionalitats solen ser italianes, Regne Unit, Espanya, i els països que més venen, que més freqüència tenim, els Països Baixos i França, que són un turisme que venen molt per lo delta i el port, cosa que bueno, hem d'introduir dins del turisme, que és els valors que tenim ara per ara. I Roquetes podem dir que està en una situació privilegiada a mig camí de les dues coses, sí. De tenim port i platja. Sí, sí senyor. Són visitants que tenen un impacte econòmic bastant adherent perquè venen a comprar a les botigues i si vos fixeu pel poble hi ha molta gent que ja m'ha comentat, no? El típic que van en la bosseta de comprar i ui, estos són estrangers, no? Perquè els rasgos ja diuen que dels Països Baixos mateix pues ja són bastant, són bastant diferents als nostres. Són visitants que venen per a lluir de la Via Verda també, el cicloturisme, del port, que també diguéssim que fan un impacte ecològic, no? Que és el que ens interessa. És un turisme que, a més, són bastant ecos i són bastant responsables, no? En la manera d'actuar en l'entorn que es troben. També important dintre del turisme de Roquetes, a banda d'aquest pàrquing d'autocaravanes, són les cases rurals, no? Que cada vegada potser n'hi ha més. Sí, ne tenim 13. Vam començar quan jo vaig arribar a portar l'àrea de turisme eren 9, cada vegada en tenim més, ara en tenim 13 assolides ja, i també és un altre turisme que és diferent, perquè hem contrastat en l'estudi que estem fent, que és turisme més nacional, diguéssim, espanyol i català. Llavors és un turisme que ve més a l'estiu. Este sí que per dates se recullen mesos de setembre, agost, inclús juny i juliol algun, però bueno, el que més és agost i setembre. Estos també venen molt pel cicloturisme. Tenim un impacte aquí de turisme que hem d'aprofitar-lo social en això, en el cicloturisme, i també tenen, bueno, són gent que deixen
les seues peles, digues, per l'entorn també, sí, sí. I se sap per què venen atrets a vindre aquí, a Roquetes? Per dos parts que tenim. Per dos parts. Sí, sobretot. La gent que ve molt a l'estiu a les cases, de, les cases rurals, dels allotjaments turístics, valorant així que han parlat en els propietaris, ens diuen que venen molt per les rutes del port. I fan cap a Roquetes per... Bueno, perquè els agrada l'entorn que tenen, hi ha moltes cases rurals que estan, hi ha pisos, però hi ha cases rurals que estan en un entorn, pues, bueno, en la falda del port, o estan en un entorn més rural. I són gent que venen molt de Barcelona, és una de les poblacions que més aporta este turisme d'allotjament turístic en cases rurals. I podem dir que també un altre dels atractius és aquesta via verda que passa per Roquetes, no? Sí, i tant. Ara tindrem la nova ampliació, però bé, és un dels... diguéssim, de les perletes que tenim, perquè ja et dic que estem valorant dins d'aquest estudi que venen molt per a fer ciclisme, no? Inclús la gent se desplaça de les cases rurals com del pàrquing d'autocaravanes, se desplaça en la bicicleta per a anar a recórrer la via verda, tant el que és la que ja està feta, inclús el tram de Roquetes, com la que properament se farà. Properament, com molt bé comenta, és la creació d'aquesta o ampliació, aquest projecte de la via de Valdesafant, on hi participen la Diputació de Tarragona, els ajuntaments afectats, amb fons de Next Generation, uh-huh. I es farà una via verda per la Valdesafant, que també serà un atractiu important, no?, per al municipi. Sí, properament ficarem un indicador bastant visible, també, que ha sigut una demanda que hem tingut al pàrquing d'autocaravanes, que quan van a introduir-se dins el que és la via verda, doncs hi ha un moment que no la troben, allà ficarem un indicador en la que ella enllaçarà el recorregut que va per la Torre d'en Gil, i llavors enllaçarem en el nou tram. Podran seguir per l'antic, anant per a Tortosa, o el recorregut nou que va de Roquetes a la Ràpita. El recorregut nou, que és un tram que s'obrirà a l'abril de 2025, les obres comencen molt aviat, comencen a Roquetes, i reformaran i habilitaran 27 quilòmetres, 3. És una obra que uneix el Delta amb el port, i llavors per de cara al turisme, com he introduït abans, té un gran impacte, i tenim hem de fer una valoració molt positiva d'esta via, d'este nou tram. De tota manera, creu que s'està traient tot el partit que potencialment pot tindre Roquetes, parlant de turisme? Bé, sempre es pot introduir més coses i es pot fer més, i tant. Nosaltres, dins d'aquestes possibilitats que tenim, el que volem és un turisme esportista, ecològic, i que tingui cura del nostre entorn, perquè estem parlant d'un entorn de parcs naturals, no? Estem parlant d'entorns que són privilegiats i que hem de tindre cura. Sempre s'ha de parlar que necessitem turisme, que necessitem que repercutisqui en l'economia local, però també hem de tindre una lògica del que volem, no? No volem un impacte que després haguéssim de plorar tots, no? De que haguem fet malbé. I llavors ens dona el motiu per a poder aprofitar-lo més, inclús introduir-lo en les dates, com ja estem fent en la valoració d'este recull, en les dates que possiblement nosaltres no tenim este recorregut, no? Nosaltres treballem l'estiu, o som turistes d'estiu, no?, els que som del poble, i ells són turistes d'hivern. Llavors hem d'aprofitar això, hem d'aprofitar el turisme obrint les portes a l'hivern. Ara també farem un cartell que es ficarà a la vorera davant del pavelló per a assenyalar, pues, tot el que tenim de patrimoni i una miqueta representar per a donar a conèixer el turista. N'hi ha en tres apartats. Un és el poble de Roquetes, no?, de la ciutat de Roquetes, que va introduir el plano que es va fer fa 2 anys en tots els seus edificis més reconeguts, i això perquè el turista també pugui valorar el que tenim. L'observatori també va introduir dins d'aquest plano, que és també una de les perletes que tenim, i els edificis. I després va el que és la via verda de la Vall de Safan. També el nou recorregut anirà properament, ara anirà el que ara tenim fet, i després anirà també el que és el port, no?, reconeixent totes les rutes i tot el patrimoni que tenim dins del nostre port. Per a divulgar totes aquestes potencialitats turístiques que té Roquetes, l'àrea de turisme compta amb eines de promoció de tot aquest turisme? Sí, bueno, la veritat que comptem en poques de moment, però estem treballant-ho.
Estem valorant de fer més publicitat, tenim una web que s'ha de ficar en marxa en més renovació i tot això és el que ara properament en l'any 24 estem treballant per a fer, hem de fer difusió, hem de donar a conèixer Roquetes al mapa mundial. Ja la coneixem perquè tenim l'oportunitat dins d'aquest estudi de valorar en la gent que ve de fora, sobretot els holandesos, no? Els Països Baixos, que estan enamorats del nostre territori i ens fan molt bona publicitat i això ho hem d'aprofitar, hem de donar a conèixer més el que és Roquetes. I tot aquest turista que passa per Roquetes o que ve a Roquetes fa algun tipus de suggeriment o aportació del que potser faria falta? Bé, de moment la demanda que hi ha és en lo de la Via Verda, que tinguin més amplitud, que ara es farà, que és una de les demandes que teníem, no? Que el recorregut s'acabava i que no sabien, ja ens havien d'agafar cotxes, no? Que tinguéssim un recorregut que ara es tira, esplèndid, per a poder travessar el que és tot i arribar al delta. I llavors hem d'això aprofitar-ho per a poder entrellaçar, no? El que és el turisme del port del delta i el turisme del port d'aquí. Perquè hem de pensar que Roquetes tenim la sort d'estar, com tu has dit abans, a un lloc privilegiat, no? De dins d'este mapa dels dos ports i a més som el portal del port i som el que tenim el cim. Tenim l'entrada i la meta del port de Roquetes. Això ho hem d'aprofitar. Tenim un mirador allà dalt excel·lent, que coneix molta gent i bueno, un patrimoni que ja he dit que és increïble. De tota manera, satisfeta pel que s'està fent, però potser encara falten coses, no? Sí, s'ha de treballar, sobretot en el tema de divulgació, publicitat i donar-nos a conèixer. És una cosa que estem treballant. Per això estem encabits en fer este recull i mirar com anirà tot per saber quins valors hem de ficar sobre la taula i bueno, dins d'aquest estudi, que és el que ara immediat estem fent, estem elaborant-lo des del juny del 2023 i l'acabarem el juny del 2024 per a tindre una miqueta la barca anual de lo que aniria en lo turisme. Llavors, dins d'aquest estudi, pues, bueno, allí remarcarem i veurem quines mancances tenim i en podem aprofitar i què podem fer. Hem parlat turísticament de Roquetes des d'aquesta àrea, turisme, i la Sònia Andrade, a més també, com diem, és la regidora d'esports. Podem dir que es complementen aquestes dues àrees, esports i turisme, sí, no? Sí, necessitem, volem un turisme esportiu, que és el que ja el tenim, no? I veiem que és per a on enfocarem més i aprofitarem perquè, ja que porto les dues àrees, intentarem fer una fusió, no? Perquè ja et dic, el cicloturisme és algo que de veritat ens està movent el motor econòmic del turisme aquí. A banda d'això, Roquetes compta també amb entitats esportives potents, no? Sí, bueno, tenim de tot, tenim diverses entitats. He de destacar primer, que no se m'oblidi, que voldria dir que pronte farem la quarta edició dels Premis Esportius Ciutat de Roquetes, que tindrà lloc al Casal de la Ravaleta a les 19 hores, el 15 de desembre. I allí un any més pues, fem un reconeixement a tots els mèrits i a tots els esportistes de la nostra ciutat i entitats. Allí serà, pues, en fiquem valor una miqueta, no?, i premiem l'esforç que fan totes les entitats, que és increïble. Voldria donar un reconeixement a les juntes que treballen per a que això sigui possible, que sé que és una feina bastant feixuga i que tenen... Pues bueno, que hi ha poca gent a totes les juntes i que tots tenen una necessitat extrema i que entre els 4 o 5 o 6 o 8 s'ho fan tot i que donar les gràcies i vull un reconeixement per a ells perquè és el motor també de l'esport de Roquetes, són ells. Sense juntes i sense gent que col·labore no es pot tirar endavant els clubs. De fet, entitats esportives al municipi de Roquetes que són actives i com diem, potser algunes destaquen de Roquetes i també del territori, no? Com per exemple el volei Roquetes? Sí, clar, el volei Roquetes és una de les més destacades que tenim a Roquetes pel nivell que estan. Tenen unes instal·lacions quasi ubicades per a ells, que és el pavelló, i la veritat que és una junta de les que està treballant més i s'esforça molt per a poder tirar endavant. Tenen infinitat de crios, diguem que n'hi ha un número probable del que deu passar pel pavelló setmanal són 100-120 crios, inclús en caps de setmana també arribem a tindre 60 o 70 crios en competició.
També una altra de les entitats que té bastants de membres, el Club Deportiu Roquetenc, per exemple, o sí, el Trail Roquetes. Són les dues més fortes, són el vòlei i el Club Deportiu Roquetenc, pel nombre d'inscrits que tenen, d'esportistes que tenen. Tenen una base molt potenta, els dos, i també la zona esportiva últimament fa goig, no? Passes i hi ha un agrogó increïble que estan entrenant i tenen també... És una de les apostes, ara que ho dius, del Club Deportiu Roquetenc, ha sigut el femení, que és història. Han fet història en crear un club de futbol femení, no? Un sènior, un amateur, en futbol 11, i la veritat que he de dir que estic molt contenta. Elles a vegades se capfiquen, no?, perquè no guanyen tots els partits, però bueno, dins de que és el primer any que estan competint en aquesta disciplina de futbol 11, ho estan fent molt bé, molt bé. Tenim la massa social, és a dir, tenim els esportistes, i si parlem d'instal·lacions esportives, com es troba Roquetes? Bé, i a veure, hem de dir que tenim dues instal·lacions esportives que dins de la població de Roquetes estan bastant adequades, tot i així s'ha de treballar perquè doncs, s'han de millorar, no? Han de tindre un treball de millora i de manteniment, que hem de dir que fem tot el possible, no? Estem cobrint baixes, el personal del manteniment i la brigada estan a tope de faenes i fan tot el possible. I som conscients també de dir que els clubs que les entitats que estan treballant i que gaudeixen de les instal·lacions també són conscients, i demano disculpes si alguna vegada ha mancat alguna cosa, però sí, i tenim coneixement també de que s'haurien de millorar. Bé, és el que diem, en vista de que cada vegada són més xiquets i xiquetes els que estan quedant-se al poble a participar de les entitats esportives, que això és molt bo, és un logro per part de totes les entitats molt, molt bo. Pues, clar, en els anys de què tenim cada vegada més gent, pues, és el que diem, no? La gent demana un altre pavelló, demana un altre camp de futbol, demana... Ojalà se pogués fer. Estem treballant per a millorar-ho i buscar fons per on sigui, perquè s'han de fer, i veiem que l'esport a Roquetes està tirant endavant, i nosaltres el que volem és que tingui les instal·lacions més adequades per a poder fer-ho. Si li sembla, fem volar una mica la imaginació, i suposem que l'àrea d'esports té tots els diners que voldria per a fer inversions. Quines instal·lacions creu que li farien falta a Roquetes? Bé, una de les demandes, i si veiem el camp de futbol com està, doncs és bastant evident, seria fer el camp de futbol, perquè el tenim ara, el camp de gespa natural, el tenim, necessita uns cuidados que, vist, cada any estem com llançant els diners, no?, perquè no acaba de renovar, i s'hauria de fer una actuació, doncs, fent un camp de futbol nou. El pavelló, pues, se necessitaria intentar gaudir més d'un altre vestidor o dos més, perquè ja et dic que ja en fin de setmana mos quedem curts, també hi hauria possibilitat d'habilitar alguna més, sempre es pot millorar. Quan està parlant de fer un camp de futbol, no?, que seria de gespa artificial o també d'herba? S'ha valorat les dues coses, la gespa artificial en les condicions que hi ha ara molts de camps no, però en els nous viables que hi ha sí. Seria de gespa artificial sense cautxo. Seria introduint, doncs, el nou sistema que es fa ara, que hem estat mirant i que va en panotxa de panís, el que és lo del mig de la panotxa, s'hi tritura, i allò es fa lo que el cautxo fa, que és el que aguanta i el que fa d'amortiguador, doncs ho fa la farina esta que fan. Hem estat mirant i preus i, bueno, estem treballant. Pressupostos ja els tenim fets, eh? Nosaltres allí els tenim. Ara ens falta la inversió econòmica per a poder fer-la, que és l'altre més fatxull que estem treballant per a poder trobar els condicionants i poder fer-ho. I parlant d'aquesta imaginació de tindre els pressupostos, els diners necessaris per a fer equipaments nous, parlant del camp de futbol, també seria possible complir aquesta llarga demanda de fer una grada coberta? També, la grada coberta, el camp de futbol, renovar vestidors de dalt, que també s'han quedat una mica obsolets, tot això en el propòsit de sempre fer-ho, encara que no sigui immediat, no?, però cada vegada que faigues alguna cosa, pues intentar que servisqui
per implantar el dia de demà una altra solució. Per exemple, si fas una grada, no, pues que el dia de demà damunt d'esta grada es puguin ficar unes plaques solars i donar energia a lo que és el camp del futbol. Perquè és un gasto increïble, no?, el que tenim d'electricitat, de llum i de gas en les dues instal·lacions. Llavors hauríem d'aprofitar, pues, tots aquests sistemes nous que ens donen per a poder fer viable les instal·lacions en una energia més sostenible. I suposa que també aquestes entitats esportives, doncs, necessiten ajuda, l'Ajuntament també els ajuda econòmicament com sí, poden, no? Sí, ara d'aquí no res començarem a firmar tots els convenis que tenim en les entitats esportives. Ja es va fer lo de concurrència competitiva, que també s'ha valorat a tots els que ho han demanat i se'ls ha donat, pues, una petita bestreta, no? I en les entitats esportives estem ja firmant i intentant arreglar, pues, econòmicament el que és possible dins de la demanda. Fem el que és possible i més perquè dir que cada vegada tenim, per sort, tenim més diferents disciplines i això, pues, és un valor afegit que també, bueno, hem de mirar-ho. Hem parlat del pavelló poliesportiu, del camp de futbol, si li sembla, parlem de la piscina coberta. També, Bueno, la piscina coberta, ja hem tingut dues reunions en l'empresa que ho portarà ara, estem valorant, la veritat és que hem tingut un increment d'usuaris, estem més de 1.400, al voltant ara, 1.423 o 25, les últimes dades que tinc, és un valor increïble, no s'havien tingut mai, és el màxim que han tingut ara d'usuaris. Perquè ara ha canviat la manera de gestió de la piscina. Sí, la gestió de la piscina la portarà l'empresa que ara ho portava, però és l'Ajuntament qui gestionarà o revisarà o estirà valorant tot el que fa, diguéssim. Hem tingut una petita reunió per a veure què podem fer des de l'àrea d'esports per a incrementar els usuaris o intentar fer més dinàmica la piscina. Un equipament important a Roquetes, ja que estem parlant de la piscina coberta, una possible piscina descoberta entraria en... No, de moment no es valora. A veure, lo de la piscina descoberta, que sempre ha dit la gent, oh, és que es va llevar, bueno, han tingut moltes crítiques i queixes, he de dir que se va tindre que llevar perquè no hi havia usuaris. Jo recordo, mon fill ara té 21 anys, recordo d'anar amb ell quan tenia 3 o 4 anys, i érem 4 dins de la piscina. I això un any, darrere un altre, en tota la infraestructura econòmica que aportava dins de l'Ajuntament, pues, no es va poder valorar. Llavors, pues, de moment no. Si es va llevar és per alguna cosa. Era una cosa que no donava resultat. Sé que és una demanda que a l'estiu, pues, va bé, no? Perquè les poblacions que ho tenen, pues, rullen, però aquí no va rullar. Que si ara es fes, la gent aniria perquè fa més calor, perquè dona més ganes? No ho sé, però de moment no va funcionar i per això va ser una de les coses que es van eliminar. De tota manera, sempre estem parlant que totes aquestes actuacions van limitades amb el pressupost global de l'Ajuntament, tot i que sembla que seran temps difícils, preparant ja pressupostos de l'àrea d'esports i turisme per l'any 2024? Sí, venen temps difícils i bé, totes aquestes infraestructures, si mai se fan i es porten a terme, seran també ajudes econòmiques que vinguin de fora, que és el que estem lluitant ara. Estem mirant de que des de les aportacions de les diferents entitats, com diputacions i Generalitat, pues, mos puguem vindre i mos puguem ajudar a solventar la mancança que tenim d'alguna infraestructura esportiva. Tot i així, treballarem en el que tenim, sobretot aquest any que queda, i ja veurem l'any que ve si tenim alguna sorpreseta, ojalà. Seré la primera positiva. Positiva, seré la primera en vindre aquí a anunciar-ho. I llavors, pues, bueno, treballarem per... No es tindrem... pot donar cap pista? No, de moment no, perquè no hi ha res lligat. Fins que no està ben lligat no es poden donar pistes, no. Però estem treballant per a poder fer algo important de cara a l'esport i poder solventar, pues, la mancança que hi ha. Però, bueno. De tota manera, podem dir que el teixit social de Roquetes és esportista, no? Sí, tenim, i per això abans ja he introduït l'agraïment a les juntes, perquè són el motor del poble
I també he de dir que, com he dit i remarcat abans, estan lluitant per a que els xiquets i xiquetes de la nostra ciutat se quedin aquí, practiquen l'esport al seu poble, que t'he de dir que com a mare que he sigut d'esportistes va molt bé, no? Tindre'ls a casa, no tindre que recórrer quilòmetres per a portar-les a entreno i perdre més hores de les que són l'entreno en si. I la veritat que les instal·lacions també t'he de dir que he voltat molt i sé que estan bé, no? Per al que som, el pavelló mateix i les instal·lacions esportives tenen mancança, però si anem fora sempre hem de mirar que estem bastant bé, estem prou bé per atendre-les. Tot i així, s'han de mantindre, han de tindre un manteniment i això costa molt i estem intentant que, bueno, solventar sempre les petites averies i els petits manteniments immediat. En definitiva, ja per acabar i aprofitant el nostre micròfon, què els diria a tots els roqueteros i roqueteres vostè com a responsable de l'àrea d'esports i turisme? Bé, voldria demanar a tots els roqueteros i roqueteres que vinguin a veure les nostres instal·lacions, que així podran jutjar com estan, però sobretot que vinguin a veure els esports que es practiquen en elles els caps de setmana, que siguin aficionats, no? Que vinguin al futbol, que vinguin al vòlei, que vinguin al futbol sala, que vagin als escacs, que vagin a veure el PO8 com participa en els tornejos. Necessitem que l'afició es manegi, necessitem que vingui la gent i que valoriguen el que estan treballant les entitats i que estan fent dia a dia els nostres esportistes. Avui a Microbert hem conegut de quina manera es treballa des del municipi de Roquetes per l'esport i pel turisme i ho hem fet amb la regidora responsable d'aquestes àrees, esports i turisme de l'Ajuntament de Roquetes, a la que agraïm hagi vingut als nostres estudis a explicar-nos de quina manera s'està treballant de tots aquests projectes que esperem doncs siguin tot un èxit i que aquest que ens ha avançat, que possiblement serà una bona notícia per Roquetes, finalment es pugui complir. Això esperem que es puguin complir tots els projectes que tenim, ja dic, nosaltres no descansarem, estem fent valoracions de tot i dins d'aquestes valoracions, tant de l'àrea de turisme com de l'àrea de l'esports, per intentar millorar-ho. També he de dir que, com sempre dic, estic 24 hores al dia, tots els dies de l'any, oberta a totes les peticions, a totes les demandes i a tot el que necessitin els usuaris de les dues instal·lacions esportives i de turisme, doncs, també, de tot el que faci falta. Sonia Andrade, moltes gràcies i molta sort. Gràcies a vosaltres. Sort.